Bon dia, avui anem a veure l'última pràctica d'electrònica digital. Després d'això ens quedarà el projecte, que ja us parlaré d'ell un poc més avant. En aquesta pràctica anem a veure les eixides analògiques entre cometes. De la mateixa forma que hem vist que podem fer una lectura d'un valor analògic convertint-lo a un valor digital amb el convertidor analògic digital o ADC, podríem fer el mateix amb convertidors digital analògics, és a dir, que mitjançant aquests dispositius que s'anomenen DACs, de les seves sigles en anglès, podríem escriure en un registre un valor digital i que aquest es traduir en un valor de voltatge al pin d'eixida. Bé, la placa d'avaluació que estem emprant no compta amb DACs, compta amb PWMs, que són les sigles de l'anglès de Pulse Width Modulation, és a dir, modulació per ample de pols. Ho veurem durant la pràctica en què consisteix i amb això podem canviar el valor mig del voltatge que estem aplicant. Si l'amplitud que està en high augmenta respecte a la que està en low, anem a tindre un valor mig més elevat. D'aquesta forma anem a variar la luminositat d'un llum depenent de la lectura d'un potenciòmetre. I amb això completarem un llaç de control obert, és a dir, fa una lectura i aplica, sense cerciorar-se de que la luminositat final està en un nivell o altre. I en la segona part farem un llaç de control tancat. Per a assentar els coneixements i veure com funciona el PWM farem unes mesures amb l'oscil·loscopi i en la segona part del control en llaç tancat ho veurem un poquet en més detall en el segon vídeo. Comencem per tant amb la primera part de la pràctica, amb l'exercici 1. Heu de muntar una cosa així, teniu la plantilla, això i això ho teniu ja muntat, no ho esborreu, i així teniu el dispositiu LAMP, cel i torch LDR. Després els podeu veure així, cel, LAMP i torch LDR. I per a l'oscil·loscopi ho teniu així. Finalment tingueu en compte de ficar els mateixos pins que jo, perquè així conforme faig el programa no tindreu problemes en aquest sentit. Per tant, anem a fer una lectura al potenciòmetre i aquest valor del potenciòmetre el anem a aplicar com a PWM així. Entrem al codi. Anem a definir abans que res el port d'eixida, que és el 3, Rio 3. Podeu fer-ho en funcions d'Arduino o recordar com se feia amb registres per a l'examen. Però seria out i output. I els registres analògics, recordeu que ja venen per defecte activats, però si ho fem en registres, és a dir, sense l'IDE d'Arduino, hauríem de configurar nosaltres, com vam veure a la pràctica anterior de convertidors analògics digitals. Anem a llegir el potenciòmetre. El potenciòmetre, per tant, hem de definir on està. Que, si no m'equivoco, és a la 2. Efectivament. I aquest valor l'anem a assignar a l'eixida. Però l'eixida una variable d'eixida, per exemple, int output. Output no pot ser int out. Però l'eixida del PWM no és de 0 a 1023. Per tant, hem de fer una conversió de 0 a 255, que és el rang de valors que té el PWM.
Per això podem utilitzar la funció map o fer una regla de 3, qualsevol de les dues coses val. I hem de ficar-li els valors d'entrada, que els valors del analog read, recordem, és de 0 a 1023, i els valors d'eixida, que és 0 a 255. Amb això tenim el valor de out. El valor d'out, en veritat, no es caldria guardar-lo. Podríem fer-ho així, però anem a utilitzar aquest valor amb analog write, que és per escriure el PWM, és el pin out, i hauríem de posar-li el valor out així. Una altra cosa que podem fer és fer uns calcs i ho posem directament. Això com veieu, així queda menys clar, però d'altra forma és més compacte i així podríem dir lectura i aplicació a PWM. I per tant sabem que aquesta línia fa això. És l'altra opció. I per a que no consumisca tant recursos en còmput que podríem emprar d'altres formes, de moment li fiquem un delay de 500. Aquesta variable, que hauríem de poder posar punt i coma, la podem eliminar. I amb això tindríem la primera part de la pràctica a falta de les mesures a l'oscil·loscopi. Quan jo havia ficat l'oscil·loscopi veiem que el potenciòmetre per defecte està en el 50% del valor i per tant obtenim un 50% de duty cycle. Així tenim el llum que vaig a llevar això a un costat, que s'il·lumina si baixem el pont resistiu s'il·luminarà menys i si pugem, veus? S'apaga quan arribem a 0 i de la mateixa forma el PWM el tenim així, així ho veu tot, arriba a 0. Conforme anem augmentant el potenciòmetre veiem que l'amplitud va augmentant. Arribem al 50% que era estable, la llum s'il·lumina més o menys i si continuem augmentant, si arribem al 100%, això serà pràcticament tota l'estona a high i això s'il·lumina al màxim. Ara està completament a high. Per tant, el que vos demana a continuació és mesurar amb un 10% del potenciòmetre, un 50% i un 90% els valors de T-on i el període total. Observareu que el període pràcticament se manté constant, però el temps a on, com hem estat observant, no se manté constant. I amb això crec que queda prou clar el funcionament del PWM. Podeu anar a propietats i així veieu Editor Properties as Text, podeu canviar l'estat. El 5 vol dir 50%, per canviar al 10% li poseu un 1 i per tant estarà al 10%. I així per mesurar podem llevar la resta de mesures que no les estem utilitzant. Podem ampliar això un poquet. Li baixem la posició. Podem l'escala de temps ampliar un poquet per veure-ho millor, perquè es veig un període complet. Així, per exemple, veiem el període complet i amb cursors podem veure el punt que vulguem. D'ací a així complim un període, per tant podeu fer la resta de temps i també el temps que està high. Feu el mateix amb els 3 valors i repreneu la taula. I amb això hem acabat l'exercici 1.